Operació antidroga a Mallorca. Ho hem vist en començar. Un centenar d'agents de la Guàrdia Civil han duit a terme avui fins a 14 escorcolls diferents a diferents municipis de l'illa. Hi ha, de moment, més d'una vintena de detinguts i l'operació continua oberta. Les localitats de Sóller i el port de Sóller s'han aixecat avui de matí preses per la Guàrdia Civil. Agents de l'equip antidroga de la Benemèrita duien mesos amb la investigació, que ha esclatat a només 5 dies del Firó de Sóller. Ha esclatat avui, coincidint amb la data en què més cocaïna havia al poble. Els traficants havien acumulat una gran quantitat de droga per vendre d'aquí a dilluns. Estàvem informats per part de la Guàrdia Civil que hi havia control exhaustiu dels petits venedors, però ells el que cercaven era un distribuïdor fort, no? I sembla que amb aquest operatiu d'avui de matí s'ha aconseguit qualsevol cosa potent. Entre els 22 detinguts es troba gent molt coneguda al poble. Un exemple és el propietari d'aquest comerç del port de Sóller. Els investigadors han trobat un magatzem on guardava la mercaderia i els veïnats asseguren que hi havia molt de moviment de gent a totes hores. A pocs metres d'aquí, l'ensurt l'ha viscut una dona embarassada. Dormia amb el seu home quan la Guàrdia Civil ha romput la porta de casa seva i ha detingut el jove. Ha estat un error i ha quedat en llibertat tot d'una, però la dona ha necessitat assistència sanitària. A més de Sóller, els agents de la Guàrdia Civil s'han desplegat per a Algaida, Sineu i també a Palma. Els escorcolls s'han centrat a la barriada de Corea i a Songoleu. De moment, la xifra de detinguts ascendeix a 22, tot i que l'operació encara no s'ha tancat.